És la segona vegada que participem en el projecte Innovacant a la nostra escola, perquè es tracta d'un projecte molt important tant per la vessant musical com per fer comunitat educativa. És un projecte que uneix la societat musical del poble, que és molt important com a poble menut que som, ja que representa part de la cultura del poble de Senyera, i també per a l'escola per tots els vincles que establim bé entre l'alumnat, bé entre les famílies, i també la part que suposa la motivació per a després poder estudiar música i encara fer uns vincles més estrets en el que és l'educació musical tant a nivell escolar com a nivell professional després en la banda. Aquest tipus de projectes el que fa és que cadascú, depenent de les seues habilitats, pugui participar en la part que se senta més còmode, ja sigui en la part de teatre, en la part de fer música en directe, en la part de suport tècnic, d'organització. La idea que ha tingut el centre en fer aquest projecte, la veritat és que està molt bé, perquè veus que el professorat està molt actiu, es dona una altra visió de coneixements als xiquets que potser en un altre lloc no podrien fer. Al ser el centre menut, els xiquets fan com una família, la veritat, a l'hora de fer aquestes activitats, com que els uneix més. Dona l'oportunitat als nostres alumnes de veure, per exemple, els docents, a l'associació musical, a la resta del poble implicat en un projecte que no es queda dins del centre només, sinó que s'obri a tot el poble. Que les famílies puguen participar en aquests projectes és molt important perquè els xiquets també es veuen, estan recolzats des de casa, estan recolzats des de l'escola i també estan recolzats des de casa i a ells tot això es va bé, es motiva i es puja també l'autoestima una miqueta. És un projecte de molta envergadura que només es pot dur a terme gràcies a la col·laboració de l'Ajuntament, de l'AFA, de l'agrupació musical i de tot el centre educatiu.